Roger, ens podries dir què és una cookie? Una cookie és un arxiu de text de molt poc pes. Has dit 4 bytes? 4 KB. El primer Mario que va sortir. Ulla, molt fort això m'ha semblat, Que fort. Per què serveixen les cookies? Per què serveixen les cookies en general? Al final, les cookies són uns arxius en una pàgina web i pot desar informació. Ens pots posar un exemple d'una informació que necessiti una pàgina web? Una pàgina web podria utilitzar una cookie per guardar el carro de la compra. I doncs aquest usuari ha entrat i no té compte, és un compte convidat, i doncs ha seleccionat el producte 1, el 3, el 5 i el 7. A nivell pràctic, jo tanco un navegador, torno a entrar, la cookie segueix en el meu ordinador, per tant el carro de la compra torna a carregar-se. I veu que tu tens aquests productes seleccionats. Pot accedir la cookie a informació, a alguna espècie de metadata de pal, aquest ordinador s'ha connectat a aquest usuari, té 20 i pico d'anys, coses així, pot accedir? O només el que tu facis no a la directament, web? no. Al final normalment cada pàgina web té les seves cookies. Vale. El que passa és que hi ha aquestes cookies de tercers que comentem, que són els anomenats trackers, que identifiquen l'usuari, llavors el vinculen amb el contingut que visites en diferents pàgines web, i llavors és quan es crea tota aquesta bossa que diuen, vale, l'Oriol. Per això saben que vols pantalons texans de color negre de la talla 38. Vas agregant i agregant informació, fas el perfil d'una persona. Normalment no tenen nom i cognoms els perfils, són perfils anònims, però són perfils. Vale. Aquí una pregunta que m'he deixat i és, s'instal·len al navegador o a l'equip directament? Es guarden al teu PC. Al final el navegador... El meu PC, Sí, al teu equip. Vale. Al final el navegador no té capacitat per guardar arxius. Però dins del teu equip, cada aplicatiu té un directori privat Arxius per de ell. programa. Sí, correcte. Quan dius aplicatiu dius que el Chrome té un directori seu, el Firefox tindrà un altre, el Discord té un altre, i totes les aplicacions tenen el seu propi directori d'arxius on ells poden guardar informació. Les cookies estan guardades aquí dins. Si entres amb el mode incògnito, per molt que li donguis a acceptar cookies, després et borren o no? Què fa el mode incògnito amb aquestes cookies? El mode incògnito, a sorpresa de molta gent, no ens protegeix. Navegar en mode incògnit i navegar en mode normal és exactament el mateix. El navegador es comporta de la mateixa manera. El que et fa el mode incògnit és que no guarda informació. Jo puc entrar, puc generar cookies. Ara què passa quan jo tanco la navegador en incògnit? Tot això, pam, s'esfuma. Això està bé. I ja no existeix. Però no et securitza. El que et fa és et crea una sessió aïllada. Ja. La part bona és que comencen de zero. Exacte. Com amb les pàgines que comentava abans amb les aerolínies. Si tu entres en una pàgina d'incògnit, serà com si fes la primera vegada de la vida que tu accedissis a aquella pàgina. Llavors entres amb tots els preus, amb el preu real. Ara, si la tanques i tornes a obrir, tornaries al preu inicial. Ara, si estàs 4 o 5 hores buscant a una incògnita, 6 pàgines diferents, hi haurà un moment que veuràs que els preus comencen a pujar. Val. Llavors, aquí arribem a un punt, i és cookies bones i cookies dolentes. Cookies bones, la meva sessió es manté amb una cookie i quan jo tanco un navegador i torno a entrar no he de tornar a posar la contrasenya i l'usuari. Ens podries ensenyar què passa si entrem al compte de Twitter i borrem la cookie? Què passa? Bueno, fem l'exemple pràctic. Sí, Ferran, pots posar Twitter aquí? Acceptem totes les cookies? Primer de tot, rechazar, ni se us acudeix donar-li a acceptar. Sí? De fet, ja us ho posa allà, rechazar cookies no necessàries. Si estem acceptant les cookies no necessàries, aquí estàs acceptant les cookies de tercers. Lliçó de vida. Ara arribarem. Els anuncis, tot això. Llavors, la cookie d'inici de sessió, quan has de donar a acceptar? És la necessària. Cookies no necessàries. Normalment et donen o acceptar-les totes o acceptar només les necessàries, però a poder ser sempre... Sí, hi ha webs... Clar, després és el que has dit tu, si tu vols... Bueno, el que deies tu amb el producte, si vols que t'identifiquin perquè t'ensenyin recomanacions... Vull que em digui el regal de Nadal que l'he de fer a la meva parella, doncs llavors sí. Jo soc molt maniàtic i no tinc ni mitja cookie. Fem l'experiment aquest. Simplement tenim una sessió iniciada al compte de la càpsula a Twitter. Què fa, Roger? La més fàcil és anar a eines de desenvolupador i aquí a la barra superior on posa Elements, Console i Sources, li cainem a Application. Aquí, a la barra lateral esquerra, hi ha una secció que posa cookies, una icona d'una galeta. Veieu aquí que ja apareix tot un llistat amb noms i valors molt estranys? Sí. Això són totes les cookies que tens a Twitter. Quina és la cookie de sessió, Roger? Segurament funciona amb vàries. Vale. Què fem per borrar-les? On posa el domini de la pàgina web, a la barra lateral, botó dret, netejar. Ara si fem refresh, refresca la pàgina. Ja torna a aparèixer, mita-les. Sessió! T'has de tornar. T'has de tornar a iniciar sessió. Magic! Inici de sessió. Ja no som la càpsula. Val? Per això serveixen les cookies necessàries.
perquè si no estaríem cada vegada que fem puto refresh tornant al login. I Roger, una pregunta. Llavors, per navegar durant el dia a dia, recomanes sempre entrar amb incògnit? Recomanes sempre anar borrant cookies? No, les cookies les pots deixar, no hi ha problema. La cosa és, quan surten tots aquests diàlegs d'acceptar o de negar cookies, és recomanable donar-li a rechatar. Té les seves desavantatges, no tindràs anuncis personalitzats, potser no et surten productes que t'interessin, si estàs buscant vols doncs potser no t'ho recomanen, té les seves coses bones i les seves coses dolentes. Hem entès una mica què són les cookies necessàries. Les cookies de tercers, què són? Són aquelles que no les genera el propietari de la pàgina web. Amb quin interès? Per filar-te, no? Sí, la gran majoria són així, però també pot ser de funcionalitat que tu incrustes dins de la teva pàgina web, com puguis compartir per xarxes socials. O sigui, aquí volia anar. Aquí també hi ha cookies de tercers bones. Correcte. Per tant, no podem protegir-nos de les cookies de tercers dolentes eliminant totes les cookies de tercers, perquè també tindrem pitjor experiència. Correcte. Primer anem als navegadors. Com ens protegeixen els navegadors d'això? De les que diguem que són dolentes, de les que ens perfilen, de les que volen saber què ens agrada i per donar-nos anuncis. I quin navegador recomanes? Chrome, per lo que jo he arribat a veure, no té cap motor de protecció com a tal. A Google li agrada recaptar informació. Chrome, tots ho sabem. Caca. Tots els que teniu Android ho sabreu. Utilitzo. Safari sí que té un sistema de protecció, es diu ITP, Intelligent Tracking Prevention. Aquest motor el que fa és analitza les cookies en base al domini, en base al contingut, en base a moltes coses, i depenent de la qualificació que li doni, els hi aplica unes certes mesures. Aquestes mesures poden ser des de limitar la vida de la cookie a 24 hores o una setmana, o indicar a l'usuari si vol guardar aquesta cookie o no, o fins i tot directament bloqueja la cookie i dir, no, això és maliciós per l'usuari, no et deixo ni que ho guardis. Finalment, Firefox. Firefox també té un model de protecció que es diu ETP, Enhanced Tracking Protection, que directament et bloqueja les cookies de tercers malicioses. Les identifica en base a un model de machine learning d'estadístiques que va col·leccionant, i part d'aprenentatge hi ha unes llistes d'un producte que es diu disconnect.me, que té un llistat de dominis associats que estan indicats que són trackers. Llavors tots aquests els bloqueja directament. Ja m'he baixat Firefox en el meu Android. Firefox Focus a sobre té un extra més de seguretat. M'agradaria saber si saps, i acabem aquí, si hi ha algunes eines que també ens ajudin a protegir-nos d'aquestes cookies. Extensions que pots instal·lar al teu navegador. Com ara? Com ara Privacy Badger, i després tens uBlock Origin, que és el típic adblock, que et bloqueja anuncis, contingut maliciós, spam, trackers, intenta bloquejar al màxim. I va en base a les mateixes llistes que el Brave. Roger, i en general tots, estic molt content d'aquesta càpsula que ha sortit avui.